Bon dia, Oliva s'ha traslladat fins al restaurant L'Àncora, ubicat a la platja d'Oliva, per tal de conèixer quin és el secret de la seva cuina autòctona. Entrem? Bon dia, Miguel. Bon dia. Moltíssimes gràcies per rebre el Bon dia, Oliva. Gràcies a vosaltres. Miguel, coneixem el restaurant L'Àncora? Anem a conèixer-lo, senta't. Miguel, quins són els serveis que ofereix el restaurant L'Àncora? Doncs en principi tenim uns menús prou econòmics degut a la crisi i també tenim carta. Podríem dir que també el restaurant L'Àncora ofereix un servei de banquets de cara a les bodes i comunions. Sí, a part tenim un saló de banquetes amb una capacitat de 500 persones en el que, això que has dit tu, fem bodes, banquetes, comunions, batejos o events de festes de moros, falleres, falles, de tot. Perquè la gent conega quins són els preus que s'ofereixen així al restaurant L'Àncora, quin seria el menú més destacat? El menú més destacat en aquests moments és el de la carta, que estem fent ara el menú, que són 16 euros, en 3 picalles i un arròs a elegir, d'una varietat de 10-12 arrossos, un postre i cafè i beguda, tot inclòs en uns 16 euros. A migdia, 18 euros per la nit i fin de setmana, 20 euros a migdia i 22 euros per la nit. Quin és el plat que mos aneu a preparar avui? Avui anem a fer un arròs melós de sèpia, galeres i carrancs. Anem a conèixer com es fa aquest plat? Anem. So how do I do normal? A smile I fake, a permanent wave of cue cards and fix-it gifts. Can't you tell? Miguel, ja mos has comentat quin és el plat que aneu a preparar. Quins són els ingredients que aneu a emprar? Doncs mira, els ingredients són tots, típics del terreno i només pot dir que més fresc perquè ens els acaben de portar ara els carrancs. Els ingredients és oli d'oliva, hebres de açafrà, pimentó roig de vera, colorant alimentari, galeres, carrancs, que sofregirem antes, ho traurem, sofregirem la cebeta, añadirem la tomaca, la ceba sofregida també, i després ja añadirem el caldo. Quan bullga tot, añadirem l'arròs i després ja posem les galeres com a final i els carrancs. Quin és el primer pas que anem a fer? Anem a añadir l'oli. Primer sofregim el marisc per deixar-li un sabor a l'oli i el traiem. Esta que seria una ració per a una persona, per a dos? No, això és per 4. Per a 4. D'especial l'únic que té és que el fem amb molt de carinyo, en productes tots frescs. Els carrancs que ens els acaben de portar aquest matí i que gastem també un bon arròs, que és l'arròs bomba de pego, no és un arròs normal, i ja dic, els hebres de safrà que li donen també un sabor peculiar i això és, productes típics. La tomaca és natural? Sí, és natural ratllar. Tomaca madura i ara estem en l'època de les tomàques encara estan més bones. El restaurant L'Àncora no és meu, per supost. L'únic que passa és que nosaltres estàvem antes en un altre saló de banquetes i allí ens quedava un poquet, estàvem en el centre olivense, que allí no es podia treballar. Nosaltres volíem fer alguna cosa en el poble d'Oliva que no té i entonces els dos jefes meus són els que es van posar d'acord en fer una cosa que estiguera propeta, que estiguera dins del poble i que fos àmplia per poder tindre a la gent que es casa i que fa events dins del poble. L'arròs bomba també tens la particularitat i tens el bo de l'arròs bomba que no se'n passa. I és un arròs que en boca és molt agradable. Els carrancs ja... Els carrancs sí que s'afegeixen mentre s'està fent... Sí, ara ja, perquè només estan sofregint que estan crus, entonces ara els posem perquè vagin coent-se.
Són 3 carranques per persona i una galera per persona. Entonces... Les galeres sí que ja les deixem per a l'últim. No, no hem posat les també. Sí, sí. And all I am is holding breath. Com estava comentant, era una galera també per persona. Sí, és una galera per persona. O 2 segons, perquè la galera també és una cosa que a voltes avui té un tamany molt bonico, però n'hi ha voltes que són xicotetes, entonces en posem 2. Sobretot que la gent menja. We'll be just fine. Your voice is everything we ought to love. Ara, quan ja han ficat les galeres, suposo que tindran que deixar l'arròs reposar. Sí, ara encara està un poc cruet, ara tenim que deixar que s'acabe de coure en companyia del peix, que és del marisc, que és el que va donar-li el toc de sabor també, que és el que busquem. Ara baixaríem el foc i el taparem amb el temps. So how do I do normal? A smile I fake, a permanent wave of cue cards and fix-it gifts. Can't you tell? I'm not myself. I'm a slow motion accident, lost in coffee rings and fingerprints. I don't wanna feel anything, Miguel, anem a provar-ho, no? Com així? Anem a veure com està l'assumpte. and it all comes back to you. So listen up, this sun hasn't set. I refuse to believe that it's only me. Miquel, està boníssim. Quin és el secret? El secret és el que t'he dit antes, molt de carinyo, bon producte i fer les coses ben fetes. A voltes poden llegir-te un poquetet millor o pitjor, però intentem sempre que les coses isquen el millor possible. El que tinc que dir-los a la gent és això, que vinguen, que no tinguin por de vindre perquè siguem cars, sinó que som bons, som econòmics i fem les coses ben fetes, en productes autèntics, del terreno i amb bon servici, ni més ni menys. I join the queue on your answer phone, and all I am is a whole